La celebració que fem cada any al Temple dels Follets és d'aquí a pocs dies. Abans de la cerimònia, però, m'agradaria resoldre una qüestió molt important. Es tracta del Shinzen Gumi, que últimament actua sovint a la nostra ciutat. Com ja li vam dir, sempre que el Shinzen Gumi apareix, està relacionat d'una manera o altra amb aquests tres nens. Hem descobert que tots tres són descendents de membres del Shinzen Gumi. Com? Tots tres? Exacte. És per això que darrere del Shinzen Gumi hi deu haver els seus pares o bé algun parent. A banda de la Reiko, el principal sospitós és en Kan Ryusai. Molt bé. Investigueu els pares d'aquests tres nens. Sí, senyor. El misteri del temple! Què s'acostuma a fer a les festes d'estiu? Doncs, per començar, es menja un deliciós arròs fregit. Compra'm la màscara del campament! Te l'hauràs de comprar tu, si la vols. Oh, mireu! Heizuke, on ho deixo, això? Deixa-ho per aquí, Yuzuke. Aquest parell em sona molt, els he vist abans. Jo no els conec pas. Ei, perdonin! Estem molt enfeinats, ara. Que estrany. Et deus haver confós. Què et sembla si anem a comprar pastissets, Isami? No ho sé pas, però a mi em sonen d'alguna cosa. Quan vingui a la vostra parada, feu descompte? Heizuke, vols dir que ens anirà bé, això de fer de firaires? No ens queda més remei. Amb el sou que tenim no arribem a final de mes. Primer atacarem en Yasuyuki Tsukikage per veure si és del Shinzen Gumi o no. Preparats? Cada dia plego més tard. Cada dia plego més tard. És vostè en Yasuyuki Tsukikage? Sí. Endavant! No, no! Què voleu? Voleu diners? És això el que voleu? Atacam-lo! Aquest home és... el doctor Hanaoka. Corri, vagi-se'n. Ets del Shinzen Gumi? Au, però què t'empatolles? Jo només passava per aquí. Tinc una mica de pressa. Adéu-siau. Espera! Agafeu-lo! Què? Que s'ha presentat el doctor Hanaoka? Sí, per la seva constitució havia de ser el doctor Hanaoka per força. Vols dir que és del Shinzen Gumi? No ho puc assegurar, però és molt probable que ho sigui, senyor. Així que el doctor Hanaoka és del Shinzen Gumi. Molt bé, continua amb el pla i agafa el costi el que costi. D'acord. Què? Ahir a la nit van atacar el teu pare? De veritat? Us ho asseguro. El van envoltar tres homes vestits de negre. I quan estaven a punt de llançar-se-li al damunt, va demanar auxili i llavors... Què va passar? Va aparèixer l'home de la rosa. Tal com l'ha descrit el meu pare, era exactament com l'home de la rosa. Potser és el pare. Per què el van atacar, el meu pare? Qui devien ser aquells homes vestits de negre? És el meu pare, l'home de la rosa? Necessitem el Shinzen Gumi ara mateix. Sí! Hem de protegir el meu pare. Sí. És molt tard. Com és que treballa fins a aquestes hores de la nit, el teu pare? Ho fa pels seus estimats fills. Ja. Mireu, ja surt. No trobes que va molt abrigat el teu pare? Si som a ple estiu. Se'l veu molt desconfiat. Em sembla que no vol que el reconeguin. Seguim-lo. Sí.
Auxili! No l'hauríem d'haver seguit. Em sembla que ens ha pres per follets negres. És evident que el pare és tan poruc com el fill. A mi no em fa gràcia. Ostres, ja és fosc. No em pensava pas que s'acabés tan tard, la reunió de la feina. Ah! És vostè l'Eizuke Yukimi? Què em voleu fer? Què voleu? Sisplau! Sisplau, no em feu res! No em feu res, auxili! Som-hi! Corri, vagi-se'n. L'esperava, doctor Hanaoka. O potser s'estima més que l'anomeni Shinzen Gumi. Molt bé, ja n'hi ha prou. El primer que faré serà arrencar-te aquesta vena que portes a la cara. Et penses que podràs? Auxili! Auxili! Són els homes de negre! Ostres, la moto per terra, què li ha passat? Aquí em passa alguna, Soshi. El temple. Això em fa mal espina. A mi també. Se'ns ha tornat a escapar. Som membres dels Follets Negres. Retirem-nos! Han desaparegut. On deuen haver anat? Tornen a ser aquells nens. Què és això? Potser és l'entrada del seu amagatall. A veure... No hi ha aigua. Què? Has tornat a fallar? Em sap molt de greu, senyor. Molt bé, doncs. Ara vull que ataqueu en Kanryusai Hanaoka. El doctor Hanaoka va aparèixer quan vau atacar en Yasuyuki Tsukikage i l'Eizuke Yukimi. O sigui que si ataqueu en Kanryusai segur que també s'hi presentarà. Sí. Un antic pou al mig del bosc darrere del temple. No us sembla que és molt estrany? Potser sí, però abans podem anar a preguntar-ho al sacerdot del temple. Però hi ha una cosa que no acabo d'entendre. Per què han atacat els nostres pares, Soshi? Avui no estàs gaire fi, oi? Com sempre, de fet. Què? Em sembla que el que passa és que els follets negres creuen que estem relacionats amb el Shinzen Gumi. I per això sospiten dels nostres pares. Esclar, tens raó. Doncs si han atacat el meu pare i també han atacat el teu, Soshi, la pròxima víctima dels Follets Negres serà... El doctor Hanaoka! Però si no hi és, el doctor Hanaoka. Ei! El pare d'en Soshi ha anat a visitar l'avi de la Izami. Faci'm cas, senyor Kanryusai, és ben evident. Primer aquells homes de negre van atacar en Yasuyuki, després em van atacar a mi i ara ja es pot imaginar a qui li toca. No em fan gens de por. Si venen els deixaré estamornits a tots. Cap problema. Això ja està. El que vull que entengui és que ha d'anar amb molt de compte. El poden atacar en qualsevol moment, on menys s'ho esperi. No pateixis per mi. Sóc un mestre amb l'espasa, encara que no ho sembli. Ha! Caram. Potser sí que té raó el senyor Kanryusai i els pot vèncer tots. No, no ho crec, per molt que sigui un mestre amb el ganivet. De fet... tots els trofeus i títols que té penjats són només de concursos de cuina. Doncs així... L'haurem de vigilar de ben a prop. Què? El doctor Hanaoka? Fantàstic! Si resulta que ell és el responsable del Shinzen Gumi, molt millor per nosaltres. Així només tindrem un objectiu. Sí. No cal patir per la celebració que comença avui. Abans de la cerimònia l'enxamparé costi el que costi.
Un pou antic? Sí, és el bosc de darrere. Així que vau entrar al bosc. Doncs sí. Sí que hi ha un pou antic, però no està gens bé això d'entrar al bosc. El bosc és el lloc on viuen els déus. Si entreu al seu bosc sense permís, us castigaran. Ens castigaran? De debò? Sí, us castigaran. Si us enxampen ja ho veureu. Vaja, no ens ha aclarit gaire res. Hi deu haver alguna cosa al pou. Probablement, però aquest bon home no ens ha ajudat gaire. Segur que ens amaga alguna cosa. I què us amaga, jovenets? Hola! Bon dia, senyor Serizawa. Hola, com està? Molt bé, sou molt amables, gràcies. Ha vingut a fer una passejada? Més o menys. De tant en tant he de sortir de la rutina. Per cert, i el vostre amic en Soshi, que no ve amb vosaltres avui. Ostres, és veritat. Escolta, què et sembla si anem a fer un cafè tu i jo i parlem de coses interessants? Ai, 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 prou, Isami! Ai, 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 Vinga, vine cap aquí. Ja ens veurem després, bonica! Quina joventut més trempada. Sí, senyor Serizawa, bon dia. Moltes gràcies per venir. Per aquí tot va com una seda. Molt bé, me n'alegro. Gràcies. I espero que continuï així. Aquí no hi diu res de cap pou, però hi ha una descripció del temple. Fa molts anys, a l'època de la Guerra Civil, el temple s'anomenava Temple dels Follets. Temple dels Follets? L'època de la Guerra Civil, això va ser... A mi no m'ho preguntis, jo no ho sé. Fa uns 500 anys. 500 anys? Sí, i més tard, a l'era Edo, es va convertir en l'actual Temple Gran Edo. El Temple dels Follets, aquí passa alguna cosa. Alguna cosa? Quina cosa? Adéu, mare. Fins després. Que t'ho passis bé, filla. Hola a tothom. Que maca. Adéu, senyora Hanaoka. Adéu! Senyoreta Takashi! Hola, nois, quina sorpresa! Oh, Tingui aquesta rosa, senyoreta Takashi. Oi que m'esperarà fins que sigui gran? Ai, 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 ai. Com t'atreveixes a fer aquestes coses, Soshi? És la nostra mestra, que no te'n recordes. I què hi té a veure, això? És que les noies boniques m'impressionen, ja ho sabeu. tan bonica sóc, em fas molt contenta. Senyoreta. A les noies maques els agrada que els tirin floretes, oi, senyoreta? És veritat, Soshi, a les noies ens agrada que ens diguin coses boniques. Ho veieu, nois? Ja us ho deia. Som-hi, anem a fer un vol per la fira. Vinga, Kei. Anem. No! Moltes gràcies. Torneu quan vulgueu. Heizuke, no m'ho pensava pas que això de fer pastissets donés tants beneficis. Podríem deixar l'organització i dedicar-nos a això. Trobo que és una feina més estable i molt menys perillosa que l'altra. Ja t'ho he dit, que això és una feina temporal. Serem uns lladres molt bons i farem molts diners, sí! Per ser un bon delinqüent s'ha de ser més ambiciós. M'has entès bé, Jarnet, i no et vull sentir dir més bestieses, d'acord? Però és que... Hola, bon dia. Dues racions de pastisset. Sí, de seguida. Teniu. Caram, que ràpid. Segur que són ben cuits, aquests pastissets? I els heu fet bé? És clar que sí, què us heu pensat? Són ben cuits. Aquests pastissets no són prou cuits i de gust són força dolents. En vol tastar un? No, gràcies, no m'agraden els dolços. Són molt dolents, Oh, se m'ha escapat el globus del gambamany! No t'escapis! Kei! Oh! Veniu aquí, veniu! És aquí! Agafeu molt! Jo no hi arribo! No pateixis, jo te l'agafaré. Soc molt bon filant-me els arbres. És vostè, en Kanryusai Hanaoka? Sí, sóc jo.
I vosaltres deveu ser els que van atacar en Yasuyuki i l'Izuke, oi? Vinga, què espereu? Ataqueu-me! Avi! Tranquils, no us amoïneu, nois. Encara sóc un mestre amb l'espasa. Ataquem-lo! Avi! Toma aquesta! És genial! És increïble! Això és massa. És fantàstic! Ja he acabat. Ha estat molt fàcil. I ara vull veure quina cara feu, eh? No fugiu! No em puc moure! Avi! Deixeu-me estar, seguiu-los a ells! Sí. Sou uns nens molt dolents i a nosaltres no ens agraden els nens dolents. Ostres, què farem ara? Estem perduts, no podem combatre contra tanta gent, nois. Ataqueu-los! Un moment. No es poden cometre males accions la vigília de les festes. Sabia que vindries. Et guanyaré, Hanaoka. Hanaoka? Qui és aquest? Jo només passava per aquí. Vinga, marxeu. Agafeu el doctor Hanaoka! És ell, l'home que ens va donar la rosa. Mira, és ell, Izami. De veritat? N'estàs segur? Ara que ens heu vist, no us podem deixar marxar. Izami! Sí! El drac és la marca de la justícia. Mentre el mal recorri el món, El destruirem en nom del cel! Shinzen Gumi endavant! Què són aquests? Ataqueu-lo! El Shinzen Gumi? Ostres! Vinga, retirada! Què? Que has arribat a la conclusió que el doctor Hanaoka no és del Shinzen Gumi? Sí. Mentre atacàvem el doctor Hanaoka, els Shinzen han aparegut al costat del pom. I ara... on és el doctor Hanaoka? Se'ns ha escapat. Qui hi ha darrere el Shinzen Gumi, doncs? No ho sé, em sap molt de greu. Estic tip. Que bonic. És preciós, això. Oh, quina meravella! Vigili. Pare, sé que ets en algun lloc d'aquesta ciutat. I que estàs mirant els mateixos focs artificials que jo. Déu dels follets corb! Déu dels follets corb! Escolta la meva pregària! Oh, escolta la meva pregària, Déu dels follets corb! Déu dels follets corb! Escolta la meva pregària! Escolta la meva pregària, Déu dels follets corb! Ja he acabat el ritu. Pot parlar quan vulgui, gran mestre. Molt bé. Senyors, aquí s'acaba la nostra celebració anual. Ara hem de treballar per aconseguir el nostre objectiu de dominar el món.
ens hi haurem d'esforçar més que mai. Crido als 4 grans. Follet platejat! Sí. Follet mecànic. Sí. Follet daurat. Sí. Follet armadura. Sí. Tot depèn de vosaltres, ja ho sabeu. No s'amoïni, senyor. Li assegurem que dominarem el món sencer. Perfecte. Glòria al follet negre! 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 Ostres! Ha aparegut un monstre a casa meva! Estic convençuda que els follets negres hi tenen alguna cosa a veure. Ho haurem de descobrir. No us perdeu el pròxim episodi. El monstre s'ha escapat!